El projecte Rossinyol porta més de 10 anys que eren parelles de mentoria en el lleure. Tot per afavorir la cohesió social, l'èxit educatiu, l'intercanvi cultural i la descoberta de nous entorns. Tot per volar més lluny. Però què suposa realment participar al projecte? Per nosaltres la mentoria ha sigut, per nosaltres és el conèixer una persona nova de fora del teu cercle proper, que no l'hauríem conegut si no fos a través del projecte, i amb qui crees un vincle de confiança i comparteixes vivències, moments i fas activitats noves que surten una mica de la teva zona de confort. La nostra relació s'ha basat en riures, moltes estones de diversió. Hem fet moltes quedades que eren divertides i això ens ha portat a riures. Aquest projecte el recomanaríem perquè he conegut algú que d'una altra manera no hauria pogut conèixer y he aprendido muchas cosas que no podría haber aprendido en otras situaciones. Yo lo recomendaría porque puedes aprender cosas nuevas y hacer un nuevo amigo o amiga. Lo que hacíamos en las quedadas es ir a la montaña, ir a la playa, ir a la biblioteca y actividades. Com a mínim a mi el que més m'ha agradat de la mentoria ha sigut veure que pots ser un referent per una persona, que pots tenir un pes important dins de la seva vida i al final també tot el que ella m'ha portat en aquests mesos.